Entre les cases de la dreta de l'Eixample s'hi amaga un edifici neoclàssic que va tenir els seus anys d'esplendor durant el primer terç del segle XX. Aquesta història va passar aquí. Estem al carrer Bailén, entre Diputació i Consell de Cent, i darrere aquella vegetació entreveiem un edifici molt poc conegut i particular. Aquest edifici és conegut com el taller Marriera. Darrere aquest nom Marriera hi ha una família de les més importants a la Barcelona del segle XIX fins a mitjans del segle XX. Una família d'intel·lectuals, d'artistes. En Francesc i en Josep Marriera Manovens van ser els promotors d'aquest taller, estudi, lloc d'exposicions, i van encarregar el projecte a l'arquitecte en Josep Vilaseca Casanovas, un dels arquitectes més reconeguts de Barcelona. L'edifici té la imatge de temple clàssic i els germans Marriera coneixien molt bé altres exemples a Europa de temples. El 1884 s'inaugurava aquest edifici i es va fer ressò a tota la premsa de l'època, no? De la quantitat de gent, de l'espectacularitat. En realitat, quan es construeix aquest edifici, aquesta zona de l'Eixample, hi havia poquíssimes construccions. Les poques que hi havia eren residencials, la qual va fer que se'n parlés moltíssim i que se'n parlés d'una manera molt elogiosa. Realment era el temple de les arts. Fins al 1902, aquest espai va ser un referent per la Barcelona cultural de l'època. En Francesc i el seu germà en Josep van fer exposicions, treballaven in situ, venien moltes visites, eren tan importants que s'explica que quan ells assistien a una exposició i donaven el seu parer, aquest parer era fonamental. Es coneix l'expressió, ho deien els Marriera, no? A partir de 1902, moment de la mort d'en Josep Marriera, és el seu fill qui traslladarà en aquest edifici els tallers que hi havia al carrer Ferran, els tallers d'orfebreria. En Lluís, que tindrà una educació absolutament exquisita a Europa, a París i a Ginebra, introduirà una nova activitat en aquest conjunt que serà el taller d'orfebreria. Si ara accedim a l'interior, no hi trobem una sala d'exposicions ni un taller d'artistes, sinó el que hi ha és un teatre. De fet, en Lluís Marriera, tot i seguir produint les seves joies, tenia una gran passió i aquesta era el teatre. En les primeres dècades del segle XX va promoure, va realitzar escenografies per obres de teatre amateur, però el 1933 va inaugurar el Gran Teatre Studium, un dels teatres més importants a Catalunya i també a nivell internacional. El temple dels Marriera es relaciona també amb dues companyies teatrals fonamentals per la història del teatre del segle XX. Una és la companyia del Belloguer, una companyia amateur que va acabar quasi professionalitzant-se, i l'altra és la companyia La Barraca, d'Ugarte i de García Lorca. És important el que es diu que el 1935 el García Lorca va fer la lectura de l'obra Rosita la Soltera o El lenguaje de las flores. No era un teatre qualsevol, sinó un espai d'avantguarda. La Guerra Civil va paralitzar tota l'activitat teatral i va durar fins a aproximadament 1951 algunes representacions. El 1952 es ven l'edifici, els Marriera deixen de ser els propietaris per passar a una congregació religiosa. A l'actualitat, com podem veure, aquest edifici és un temple menjat per construccions fetes en diferents èpoques. Tots voldríem veure aquest edifici exempt, recuperant la grandiositat, monumentalitat que va tenir en època de la seva inauguració, el 1884.